Hola! Hola! Ball Honky Tonk at Home de la Sílvia Calsina, 32 passes, un únic restart, d'acord? Vinga, comencem. Cap a la nostra dreta fent un ball acabat amb estómac, o sigui, fem ball, 2, 3, piquem sense deixar el pes perquè l'esquerra fa un taló, una punta, un kick petit endavant i un stomp sense deixar el pes una altra vegada perquè fem un rolling bind a l'esquerra, o sigui, giro al lloc i stomp up sense deixar el pes perquè fem dos kick ball chains amb la dreta, kick ball chains i kick ball chains. La dreta fa pas mitja, una volta militar, pas, giro mitja i pas, giro mitja. El pes està davant, la dreta un rock, step, torno el pes, i ara girem una volta entera sencera enrere de dos temps. Giro deixant la dreta, giro deixant l'esquerra, la dreta fa un pas enrere i marquem un taló esquerre davant. Aquest taló el baixem i fem dos stomps ups darrere amb la nostra dreta per fer directament un rock step saltat, que faig el rock enrere i l'step, quan baixo, giro el quart de volta per fer un escaf amb la nostra dreta. I aquí s'acaba el ball. El ball és de 4 parets. Anem girant a l'esquerra. Sí? Anem a tornar-lo a fer tot, amb les passes? Sí. Ball, 7 i 8. Ball, 2, 3, stomp, taló, punta, kick, stomp. Ball amb volta, stomp, kick, ball, chains, pas, giro, rock, step, giro, pas, taló, baixo, dos stomps, rock amb quart, escaf, i aquí tenim la dreta per tornar a començar. Sí? Anem a fer seccions de 8. Mateixa paret, de 8 en 8. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Giro 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. Volta 1, 2, 3, 4, rock 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tornaríem a començar la segona paret. Anem a fer de l'1 fins al 32 seguides, d'acord? Puc anar al banjo. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i 14, 15 i 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Començaríem segona paret, d'acord? Paret de les 9, mirant a les 9, d'acord? Hem acabat amb l'escaf, ens anem a la dreta, 7 i 8. Ball, 2, 3, stomp, taló, punta, kick, stomp, rolling, bind, stomp, kick, ball, chains, pas, giro, rock, step, giro, pas, taló, baixo, dos stomps, rock en quart, escaf, començaríem tercera. Sí? Anem a fer mirant a les 6, tercera paret, 7 i 8. Bind, 2, 3, stomp, taló, punta, kick, stomp, volta, 2, 3, stomp, kick, ball, chains, pas, giro, rock davant, mitja, pas, taló, baixo, dos stomps, rock amb quart, escaf, començaríem la quarta. Sí? Anem a fer la quarta en seccions de 8. 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, volta 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. Giro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tornaríem a començar. Sí? Anem a fer les 4 seguides. No és gaire ràpid, o sigui que és més o menys la velocitat que portàvem, d'acord? Vinga. 7 i 8 i 1, 2, 3, piquem, taló, punta, kick, stomp, volta, bind, stomp, kick, ball, chains, pas, giro, rock, i giro, pas, taló, baixo, rock i quart. I bind, 2, 3, taló, punta, kick, stomp, volta, 2, 3,
I kick, ball change, pas, giro, rock davant, giro, pas, taló, baixo, 2 stops, rock, step, en quart, va in 2, 3, taló, punta, kick, stomp, va in 2, 3, kick, ball change, pas, giro, rock, i giro, pas, taló, pas, rock, stomp, rock en quart i última, va in 2, 3, taló, punta, kick, stomp, rolling, bind, i kick, ball change, volta, pas, giro, rock, i mitja, pas, taló, pas, 2 stomps, rock en quart, staff. Com heu vist, els binds, encara que sigui en volta, si voleu podeu substituir per un bind, d'acord? Qui es mereixi, no passa res. A la cinquena paret hi ha el restart, un únic restart. Comencem mirant a les 12 la paret 5 i fem mig ball fins a la passa 16, d'acord? Són els kick ball chains. 7 i 8, i bind, 2, 3, stomp, taló, punta, kick, stomp, volta, 2, 3, stomp, kick ball chains. Kick ball chains, el pes està a l'esquerra, restart, començo el ball, bind, 2, 3, d'acord? Anem a comptar-los, són 16 passes perquè és la meitat del ball. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16. Restart. Sisena paret, d'acord? Final del ball, estem també mirant a les 12 i fem el mateix trosset que fins ara, però no fem els kick ball change, o sigui, fins al rolling bind. Anem a fer-ho, 7 i 8. Bind, 2, 3, piquem, taló, punta, kick, stomp, bind amb volta, stomp i afegim un stomp davant amb la dreta. Són 2 stomps, el del bind més l'últim stomp davant. Anem a comptar-los, veureu que són el bind més l'estomp 13, d'acord? 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. S'ha acabat la cançó, s'ha acabat el ball. Honky Tonk at Home, música Honky Tonk, Yankee and Kevin Fowler. Honky Tonk at Home, la Sílvia Calzina. 5, 6, 7, 8, ball, 2, 3, stomp, taló, punta, kick, stomp, rolling, bind, stomp, kick, pas, giro, rock, step, giro, pas, taló, pas, 2, stomp, rock and quart, stop, bind, 2, 3, taló, punta, kick, stomp, rolling, bind, kick, girem, pas, giro, rock, step, giro, pas, taló, pas, 2 stomps, rock and quart, stop, bind, 2, 3, taló, punta, kick, stomp, rolling, bind, kick, giro, pas, giro, rock, zero, pas, taló, 2 stomps i rock and quart, stop, bind, 2, 3, taló, punta, kick, stomp, rolling, bind, kick, giro, pas, mitja, rock, step, giro, pas, taló, pas, 2 stomps d'atenció, cinquena, bind, 2, 3, taló, punta, kick, rock, rolling, bind, kick, restart, bind, 2, 3. Comencem, volta, kick, la volta, pas, giro, rock, tercera, pas, taló, 2 stomps, quarta volta, start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bind, 2, 3, taló, punta, kick, stomp, volta, kick, step down, rock, step, mitja, taló, 2 stomps, rock and quart, stomp, start. Pas, taló, pas, rock, stomp, bind,
vostra. Sílvia Calzina.